mostra? L'exposició, de fet, és una mostra inèdita, totalment desconeguda, d'un fet que va passar durant la Guerra Civil Espanyola. És a dir, i és com van fer servir pocs editors, perquè en aquell temps pràcticament les impremtes estaven per altres menesteres, que es diu, i com van utilitzar els contes clàssics, sobretot, que tothom coneix, els contes universals, com els van utilitzar com a instrument ideològic per explicar als nens d'aquell moment què estava passant. Òbviament, estem parlant sobretot d'uns contes d'un bàndol, concretament el bàndol republicà, i òbviament ja ens podem imaginar en aquests contes, com pot ser la Neguet Lleig, o Paquito Feo, o la Caputxeta, o en Pulset, o el Pulgarcito, com podia ser la història per explicar què estava passant en aquells moments. Ens hem d'imaginar per un moment que els dolents d'aquests contes no són els clàssics dolents de tota la vida, són uns nous dolents, com pot ser un aviador feixista. La curiositat i la raresa és que són contes del 37-38, o sigui, estem parlant de plena guerra civil, sobretot, i com van canviar la història d'aquests contes tan coneguts, i després la gràcia i divertit és que quan guanya el bàndol que guanya, en aquest cas el bàndol franquista, o el nou règim franquista, com també a partir d'aquí comença a fer servir aquests contes i també els canvia i els utilitza com a instrument per adoctrinar els nous nens, com per exemple la Caputxeta vermella passa a ser Caputxeta blava, i això ho explica. És a dir, al final apareix una fada i li entrega el nou vestit a la Caputxeta i li diu a partir d'ara el teu vestit serà aquest, de color blau, perquè el blau representa la puresa, representa l'obediència, etc. És a dir, és això, senzillament una mostra de contes inèdits, molt sensibles, amb un paper molt dolent, i com, efectivament, en aquell temps, els nens, que sempre són els més dèbils, se'ls explicava què estava passant. La pell de gallina, realment aquesta exposició és a Madrid, els contes que es feien a Madrid, sobretot com expliquen als nens el que estava passant, amb títols com El acaparador, que deien tenir més por d'això que de com s'estaven fent pràcticament. Llavors, en principi, aquests contes que pràcticament van estar totalment prohibits, òbviament, amb el règim que va guanyar, perquè el que tenim és molt de material del bàndol republicà, bàsicament perquè era qui acostava més a aquest tipus de doctrina, i d'adoctrinar els nens. I també
era